like a flower waiting to bloom, like a light bulb in a dark room. Bon dia, conills literaris! Avui estem a un lloc especial perquè faig un vídeo especial. El vídeo de 2 anys del canal. Bé, doncs, com ja us he dit, fem 2 anys del canal i també us vull parlar d'aquesta revista Namaka. Doncs, què dir-vos del canal? Ja porto 2 anys compartint amb vosaltres totes les meves lectures i m'he passat molt bé. La veritat és que agraeixo molt a aquelles persones que han fet possible que comenci així de bé aquest canal. També vaig tenir l'oportunitat d'anar a la quarta trobada de joves lectors. El problema és que no vaig poder fer vídeo i llavors no ho he pogut penjar, però vaig tenir aquesta oportunitat i dono moltes gràcies a tots aquells que ho van fer possible. I també estic molt il·lusionada perquè he conegut molts booktubers, com per exemple la Misha, que ja han fet un vídeo junts, i m'ho he passat molt bé amb aquesta família de lectors. I bé, doncs això és un petit resum de tot el que he fet durant aquests 2 anys i què dir-vos, que moltes gràcies també a vosaltres per seguir-me a Instagram i per subscriure-vos al meu canal. Doncs bé, ara parlaré sobre aquesta revista. Per què parlo d'aquesta revista? Doncs perquè vaig tenir l'oportunitat de poder participar-hi. Moltes gràcies a la revista Namaka per poder comptar amb mi i que jo pugui sortir, i també vull donar gràcies un altre cop a la Misha perquè va ser ella qui va passar el contacte a la revista Namaka quan va contactar amb ella. Doncs aquí m'encanta molt com està aquesta revista. La veritat és que mai n'havia sentit a parlar i ara que la veig m'encanta el seu disseny i quan la vaig rebre em vaig il·lusionar molt i no parava de fullejar-la. Estava molt contenta de poder-la tocar i veure perquè mai m'he vist en una revista, m'he sentit molt rara. Però bueno, aquesta és la revista Namaka. Us faig un petit resum de com comença el nostre apartat, que ens podeu trobar a Booktubers llibres per un tub d'aquesta revista, i us faig un petit resum de com comença i com faig com va la meva entrevista, que a part de mi han entrevistat a la Misha, de Paraula de Misha, i el Lluc de Booktubers Claret. Ara començo. Llegeixen llibres, molts llibres, i després els recomanen en vídeos molt divertits que pengen a YouTube. Però els booktubers també juguen amb els seus subscriptors, els proposen jocs i reptes, entrevistes a escriptors, participen a xerrades o col·laboren amb altres booktubers i fins i tot s'atreveixen a fer versions de cançons. Bé, això és un petit resum del que posa aquí i ara vaig a la meva entrevista. Els llibres són els millors amics de l'Àfrica i segons ella són una manera de viure les vides que ella no podrà viure. Va començar a publicar vídeos de Cuna Literatura Blog amb només 11 anys. És una de les booktubers més joves. No només recomana llibres, li encanta fer booktags. Alguna mania? No suporta que subratllin els llibres o s'endobreguin les pàgines. Li encanta olorar les pàgines dels llibres que acaba de comprar. Bé, això és un petit resum del que posa aquí i també he fet una ressenya del llibre La Trementina i les Plagues del Malvertica, que l'autor és África Rangel, l'il·lustrador és Sergi Càmera i l'editorial Barcanova. Bé, aquesta revista la podeu trobar a botigues especialitzades, llibreries especialitzades, o també la podeu trobar a la seva web www.revistanamaka.com. Doncs fins aquí el meu vídeo especial de 2 anys del canal. Vull tornar-vos a agrair, moltes gràcies a vosaltres, estic molt contenta de poder arribar fins a aquests 2 anys del canal. No m'esperava que arribessin a ser així, tampoc m'esperava que pogués sortir en una revista ni tenir oportunitats d'anar a trobades de lectors, i això m'ha fet molta il·lusió. Moltes gràcies a tots i espero que d'aquí 2 anys continuï així de bé o potser millor, qui sap. Bé, fins aquí el meu vídeo, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, feu-li like, poseu algun comentari sobre la revista, sobre què us ha agradat d'aquests 2 anys del canal, si voleu que millori alguna cosa del canal, i també subscriviu-vos al canal, doneu-li a la campaneta, i tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinant-literatura per saber més novetats. Adeu, fins una altra! My poor heart, it's been so